Jo ja sabeu que habitualment me pronuncio amb molta prudència davant coses que el jutge tenen damunt la taula i que només han sentit una versió que, repetesc, és la d'una de les parts. I no han sentit les explicacions dels imputats. Sí, d'en Calatrava, també. Bé, però falta un dels imputats, que és el senyor Mates, que ell ja ha dit que declararà voluntàriament, que no ho comprèn, perquè ja l'hauria d'haver cridat el jutge. Però, dit això, jo el que considero, no sé si serà legal o il·legal, és cert que m'apareix greument indecent el fet que se pagui 1.200.000 euros, que són molt de milions de pessetes, en una època on la gent ho passa malament, i avui hem tingut noves dades, per exemple, que a Menorca s'ha duplicat la gent que viuen al carrer o que no té per menjar i que ha d'anar als menjadors de Càritas. Això és molt greu. 1.200.000 euros de dobbers que estaven destinats a infraestructures educatives. No sé si serà legal o il·legal, però el PP s'hauria de mirar en quant a que això és poc ètic, és indecent. I, a més, si hi ha irregularitats en la contractació o no, i si estava fet amb un interès electoral, bé, jo supos que tot el que fan els polítics és amb un interès electoral, que és de guanyar les eleccions, perquè això és obvi, no? Però no sé si serà il·legal, no mos toca dir-ho nosaltres, sinó que ho diran els jutges, però que és greument indecent, que aquestes quantitats tan enormes de dobbers destinades per a infraestructures educatives... I per res, per fum. Efectivament, per una maqueta que, en fi, jo crec que l'haurien de treure del magatzem on està perquè la veiem tots, perquè si tants dobbers costava... Si l'han tornada en Calatrava. No, en Calatrava la va reclamar. No li han tornada, però ell l'ha reclamat, que encara hi ha que tenir més cara. Però vull dir, qüestionable èticament ho és molt, i per ventura és el que tu dius, que era una forma de governar, una forma de fer les coses greu. Però fixa't la situació en la que ens trobam, no? El senyor Mates, que està imputat en el cas Palmarena amb no sé quantes ja peces separades, que ja ha perdut la compte, tots hauran perdut la compte, les peces separades que hi ha, un senyor que va governar aquestes illes durant 2 legislatures, 8 anys, que va ser ministre d'Espanya 3 anys, i que ara les enquestes, totes les enquestes que se fan, donen per guanyador de calle en el partit en el que ell pertanyia quan ho va fer. Això m'hauria de dur a tots a reflexionar sobre aquesta situació. Bé, el que demostra